Avui la vida és com un esport. Des de que ens aixequem fins que anem a dormir. Sacrifici, esforç, competitivitat, estrès, hem d'estar preparats. Hibiscus és salut i alimentació natural, nutrició esportiva, alimentació ecològica, cosmètica natural, productes dietètics i prevenció de malalties i dolències. Entra al món Hibiscus, t'ajudaran a mantenir una vida més sana i saludable. Hibiscus, plaça del Mercat, Sant Feliu de Guíxols.